Bueno, podem dir que hem avançat molt. Aquí a Espanya hem avançat molt. Abans era un esport, però en principi es prenia més com a hobby, no? Ara ja s'està competint realment. I podem dir això, que estem a la mateixa alçada que el de fora, de britànics, que ja la competició és a alt nivell i nosaltres estem a la mateixa alçada. He tingut bastanta pressió perquè competia amb gossos bastant segurs, no tan ràpids com ella, però molt segurs aquest any, i aquest any des del principi he patit bastant perquè les pistes des del principi de temporada han sigut bastant difícils, i per aquesta gossa lo difícil, clar, és més ràpida que els altres i és bastant difícil controlar-la. Llavors, a les últimes tres proves ja vaig veure que quedava primera, sí o sí, per molt que fessin els altres, llavors ja m'he relaxat, per fi. És el tercer any que hem aconseguit anar al British i molt orgullosa i amb moltes ganes, perquè és un altre món. És molt diferent la competició a Anglaterra, els gossos que hi ha 4.000 gossos en un dia, és un altre món. Es porten molts anys d'avantatge i és un premi que s'ha de disfrutar. Ells porten la tira d'anys, no? I fan competicions a alt nivell fa molts anys, no? Nosaltres en pocs anys hem arribat a aquest nivell. Aleshores, clar, però si us pregunten com ho heu aconseguit, doncs bueno, amb molta força voluntat, amb moltes ganes i molta empenta. És la manera d'aconseguir-ho. Jo penso que més, no? Estenent més l'agility a tota Catalunya, que hi hagi més clubs per poder competir més, i penso que és això, és que hi hagi més competidors, però de nivell estem a l'alçada, eh? Estem allà dalt.